Martí, bon vespero. Bon vespero, bona tarda. Bona tarda. A veure, avui què és el que veurem en aquest espai? Avui parlarem dels adjectius, la formació dels adjectius. Parlarem de que fins ara hem parlat dels substantius, més que res, particularment. Els substantius són els noms de les coses i vam dir que acabaven amb o. La taula és tablo, el plàtan és banano, el llit és lito, tots acaben amb o. I avui parlarem dels adjectius, que els adjectius ens diuen de com són les coses. No són noms de coses, no són substantius, són noms de com són cada cosa, com és. Per exemple, quan diem la taula pot ser alta, pot ser baixa, pot ser gran, petita, rodona, rectangular, blanca, marró. Tot això són adjectius que ens diuen com són les coses. I aquests adjectius en esperanto acaben amb a. Amb a, o sigui que és fàcil de recordar. Els substantius acaben en o, els adjectius en a. Doncs bé, prenguin nota d'aquesta lliçó, la tercera lliçó d'Esperanto, i els deixem ja amb el Martí Guerrero. Molt bé, gràcies. D'acord. Aquí tenim una sèrie d'adjectius. Granda vol dir gran, longa vol dir llarg, alta, alt, ronda, rodona, nigra, negre. Llavors, l'adjectiu el posem junt amb el substantiu i diem granda tablo, o sigui, és una taula gran. Normalment nosaltres, quan posem l'adjectiu, el posem a davant del substantiu. En el nostre idioma, normalment, és al revés, és taula gran, taula petita. En esperanto s'acostuma a posar l'adjectiu abans. El que passa que no hi fa res, i no és cap falta de gramatical, si nosaltres posem l'adjectiu darrere, perquè la funció de cada paraula la veiem per les seves terminacions. Amb a si és l'adjectiu, amb o si és el substantiu. I així és amb altres verbs, això ja ho anirem veient, que cadascun tenen unes formes que les podem canviar. En el nostre idioma moltes vegades no ho podem fer. Si diem, per exemple, pobre home, no és el mateix que home pobre. Per tant, no podem fer canvis. Un home pobre és un home que no té recursos econòmics i un pobre home pot ser un home que tingui cèntims, que tingui diners, però que sigui infeliç. Llavors, granda tablo. Bona viro. Viro havíem vist que era home. Bona viro és un bon home. Els femenins els fèiem amb l'acabament de ino, agafant tots els masculins, li posem ino i tenim tots els femenins. Per tant, viro és home, virino vam veure que era dona, hi ha l'ino, bella, virino, una dona bonica. Llavors aquí ja podem fer una frase. La tablo estas granda. Veiem que tablo, la taula, el substantiu, acaba amb o, i granda, l'adjectiu, acaba amb a. Llavors, estes, ja veiem que ni acaba amb a ni acaba en o. És el verb en present. I estes es pot traduir per ser o estar. Vol dir la taula és gran. Aquí, en els exemples aquests, la tablo estas bruna. Vol dir bruna és marró. És de color marró. La tablo estas bruna. La lito estas blanca bruna. Blanca cai bruna. El cai és l'i. Això ja ho anirem veient. La banano estas flava, de color groc. Flava és color groc. La papero estas blanca. La cato, el gat, estas nigra. Ara veurem, com que això dels adjectius
són bastant senzills d'agafar, igual que els substantius. Veiem aquí ara unes posicions. Signoro vam dir que era un senyor. L'article és la, és invariable, la signoro staras. Staras vol dir, és una posició que està dret, és un verb, el verb d'estar dret. Podem dir la signoro sides, està assegut, està damunt d'una cadira. I la signoro cuixes, aquest cuixes vol dir que està estirat. Són les tres posicions, dret, assegut i estirat. Aquesta lletra encara no ens havia sortit, és una S, però a dalt porta una marca, diem un circunflex, doncs es llegeix sempre com una xó, com guix, nosaltres diem guix, caixa, aquesta pronunciació de xeix, guix o caixa, i és cuixes, cuixes. Llavors tenim aquí aquesta figura, el senyor, la signoro staras, està dret. La signoro el podem asseure en una cadira. La signoro cuixes, està dret, està assegut a la cadira. I si el posem estirat, la signoro cuixes, sides, staras, les tres posicions d'això. Aquí havíem vist els femenins de gat, gata, cato, catino, signoro, signorino, viro, virino. Ara, com que ja coneixem els adjectius, grande, cabambà, vol dir gran. Llavors, a l'esperanto hi ha uns prefix, que són unes partícules que es posen davant de les paraules, i hi ha també els sufix, que són les partícules que es posen darrere les paraules. En aquest cas tenim aquest mal, aquest prefix que va davant, vol dir que el que ve a continuació és al revés. Grande, el contrari. Mal grande, vol dir que és petit. Si diem alta, que és alt, mal alta. Mal alta vol dir baix. Longa, escollirem separat per posar... Longa és llarg. Mal longa és curt. Aquí veiem que s'ajunten dues L's. En esperanto no hi ha les lletres dobles. No hi ha ni la doble L, la doble L, que és la L nostra, o la doble R, només n'hi ha una. Per tant, s'ha de llegir mal longa, perquè és la unió de dos d'això. Llavors tenim, per exemple, que podem dir, això ja és on posarem aquí, amo, amo és amor, estimació. Llavors, malamo vol dir odi. Per tant, aquests prefix també es poden aplicar en els substantius. Hem vist que s'aplica en els adjectius, però sempre que siguin paraules que tinguin un contrari. Llavors, l'amor, l'estimació, el contrari és odi, doncs malamo. Bé, per avui ja hem explicat bastant, ja no volem carregar massa
Molt bé, Martí. Bé, més o menys, poquet a poquet, també donant petites nocions perquè també la gent que ens estigui veient es vagi acostumant a aquestes paraules, a aquests adjectius en esperanto, oi? Però ja hem vist que en general és molt senzill. Avui també hem vist un exemple amb els adjectius que ja saben que és un idioma que no té excepcions i això el fa més fàcil i més senzill, eh? I amb poques arrels, amb aquests, quan s'aprenen bastants prefixes, bastants sufixes, podem fer aquestes construccions. Havíem vist el sufixe ino, que era el femení, i ara veiem el mal, que és trobar la paraula contrària. La contrària. O sigui que amb poques arrels se'n saben moltíssim. Trobant la paraula que volem i el prefix que significa el contrari, doncs podem fer ja... No tenim cap problema, eh? Sempre i quan sigui una paraula que tingui un contrari. No podem dir tablo, mal tablo, perquè és el contrari d'una taula, no, eh? Però les paraules que tenen un contrari, doncs amb el mal ho tenim solucionat. Molt bé, Martí, doncs moltíssimes gràcies per haver estat aquesta tarda amb nosaltres. Ja ho saben totes aquelles persones que ens estiguin seguint aquest curs d'Esperanto. Poquet a poquet anem, però ja veuran que al final, amb unes quantes lliçons, seran capaços de construir les seves pròpies frases senzilles, però ja veuran que podran mantenir una conversa. Exactament, una base. Clar, una base. S'ha de començar. Exacte. Molt bé, Martí, doncs t'esperem d'aquí 15 dies. Això mateix. Amb més coses, d'acord? Sí. Que vagi bé. Gràcies, Martí. Molt bé, tant com. Bé, doncs nosaltres ara fem una pausa per la publicitat, però ja saben que tornem de seguida. Serà, això sí, amb la secció dedicada a la bellesa.